El primer candidat a l'alcaldia de Montornès en votar ha estat el cap de llista d'Esquerra Republicana de Catalunya, Sergi Martínez, que ho ha fet al centre infantil Pintor Mir a 11:45 del matí. Avui és un dia el més important de tots, quan es decideixen les coses, on el poble ve a exercir el seu dret a vot. I bé, és una jornada il·lusionant per tots nosaltres, després de tants dies intensos de campanya. I avui, doncs això, donar voltes pels col·legis electorals, saludar els veïns i veïnes que s'acostin a votar, i és un dia dels més importants de tot el mandat. Mitja hora més tard, a la mateixa ubicació, l'actual alcalde del municipi i cap de llista de Montornès en Comú, José Antonio Montero, ha dipositat el seu vot a l'urna. La democràcia és un bé molt preuat i no succeeix a tot el món. Per tant, nosaltres, encara que sigui una cosa molt quotidiana, crec que hem de valorar-ho, i especialment unes municipals. Per tant, és important que la gent decideixi sobre el govern que tindrà en el seu municipi. Està funcionant tot molt bé. Des de primera hora s'han constituït totes les col·legis electorals sense problemes. Eva Díaz, cap de llista del PSC, ho ha fet també a les 11 del matí, però al gimnàs de l'escola Sant Sadurní. Això és un dret que hem d'exercir tots i totes, i que la gent hauria de sortir i prendre's com una obligació i com una festa. I per tant, nosaltres esperem sempre una alta participació, però és veritat que quan el temps no ens acompanya, doncs a vegades fa molta més mandra sortir de casa que si fa un bon dia, i per tant això és una evidència. Avui anima més a la participació. Per part de Ciutadans, el seu candidat, Àlex Jiménez, ha votat a l'escola Marinada. Entonces esperamos estar en todos los colegios de aquí de Montornès, esperamos estar también en los recuentos y que todo sea legal. Hemos conseguido representación en casi todos los ayuntamientos de la comarca, entonces yo creo que eso ya es un paso hacia adelante, y luego también que para los que dicen que Ciudadanos está muerto, solo recordar que hace 4 años fuimos el partido más votado en Cataluña. A 11:45, Miguel Ángel Alvarado, candidat del PP a l'alcaldia, ha dipositat el seu vot al Teatre Municipal Margarida Xirgu. Estoy orgulloso de que hoy está la gente participando mucho. Eso es importante porque además necesitamos que digan su voz y que esté la cosa funcionando de esta manera, porque es que si no, con una abstención alta tendríamos un problema bastante serio de llegar a la gente, y creo que estamos llegando entre todos los grupos políticos, estamos llegando y la gente está saliendo a votar. Just a les 12 del migdia, el cap de llista de Montornès per la República, Agustí García, ha votat a Can Saurina. El que està clar és que el que desitgem és que tothom hi participi, que tothom voti, que la gent surti a votar, que s'omplin les urnes de vots, perquè bueno, fa molts anys moltes persones van donar fins i tot la vida per tal que això fos possible. No és una tonteria, s'ha de votar, a qui cadascú vulgui, amb consciència i amb ganes de ser positiu per aquests propers 4 anys. A Montornès, gairebé 12.000 persones estan cridades a votar.